El conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, Vicent Marsà, ha presentat el cartell oficial del Gran Premi Motul de la Comunitat Valenciana, que se celebrarà els dies 6, 7 i 8 de novembre al circuit de la Comunitat Valenciana Ricardo Toro. El conseller ha destacat la labor formativa dels joves pilots que el circuit realitza des dels seus inicis. Marsà ha assenyalat que el Bressol de Campions és un projecte magnífic que reuneix enguany 90 pilots en diferents categories des dels 6 anys i d'on han eixit grans pilots valencians. Ara mateix, si no ho dic malament, hi ha al voltant de 90 pilots, 90 xiquets i xiquetes que estan en aquesta cuna de campions, i en total uns 50 han passat al llarg de la història pels mundials. Per tant, hem tingut 50 mundialistes que han passat per aquesta cuna de campions. Pensem que és especialment important i posar en valor aquesta feina que es fa des del circuit i des de la cuna de campions, des del seu moment de naixement i tot el temps que s'ha anat fent fins ara. No? Marsà ha estat acompanyat pels pilots valencians inscrits al Campionat del Món de Motociclisme, Héctor Barberà i Jorge Navarro, on ha destacat que aquest premi està fet a la mesura de la grandíssima afició valenciana al motociclisme.